Estem aquí a Molta Moto, amb en Rafel de Molta Moto, perquè mos expliqui i mos conti un poquet de què va i com va sorgir aquesta idea d'aquesta ruta solidària. Bon dia, Rafel. Bon dia, què tal? Com esteu? Va bé. Beníssim. Uh... Conta-mos un poquet com te va sorgir aquesta idea de fer aquesta excursió solidària. Bé, mira, t'explico. El dia de... que feien la fira d'estoc, vaig veure una vel i vaig anar a dir-li que que no podrien fer res d enguany, cada any recollin juguetes pels nins, però enguany no sabien com fer-ho perquè per juntar se gent és un problema. I ella, quan li vaig veure la cara així que va posar, dic, caga'm, dena, i, i m'ho va dir que havien de m'estar menjar, també, i això, i jo vaig començar a cavilar-me com fer-ho per, per, per organitzar qualque cosa, i al final vaig van, van decidir fer-ho així, vull dir, és un... És, és un tema de que la gent ha de venir, no te les posem un gomet i han d'anar fins a l'ermita de Belém i Orient, el poble d'Orient, per fer-ho i allà s'han de fer una foto en la moto o la bicicleta on surti el gomet i els... I una de les coses que han de fer és portar qualque coseta antes de, de la ruta i com veus, pues, ha estat un èxit i han duit molt de menjar i moltes coses. Però bé, el fet era fer qualque coseta ara per, per, per poder aconseguir menjar i ser un poc solidari, així com està tot, pues toca un moment de, de fer coses d'aquestes. Uh, tu tens, coneix, que té molt, molt bon fons, perquè sempre tens idees i sempre col·labores en tot el que és això solidari, perquè, quan tu has dit, fa un parell d'anys que també feies una recollida de juguetes sí. per a tots els nins que ho poguessin necessitar. Sí, això cada any feien la ruta de Nadal amb moto i recoïen juguetes per, per lots enguany el del menjar està per, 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 per això, el Nobel va dir que havien de més temes menjar que res i van pensar a lo de menjar i bé, molt bé, i jo molt content perquè la gent ha estat molt, molt solidari i ha duit bastant de gènere. Sí. És que hi podem estar tots molt contents perquè quan veiem tot el que hi ha per aquí al mig, sí. és que la gent ha estat molt solidària, ha participat molt. Sí. Compte'm un poquet se, tota la gent que ha venguda que ha dut, ha portat, ha fet la ruta? No, n'hi ha hagut que no. Hi ha hagut gent que només simplement han vengut a, portar molt menjar. Hi han vengut en cotxe i m'ho han duit menjar, a famílies senceres que m'ho han duit coses, qualque empresa també m'ho han duit coses. I després també n'hi ha hagut que han fet sa ruta, que ha fet un freter. I els de les bicicletes sí que han decidit fer-la la setmana que ve, perquè en aquest dia així amb bicicleta fa mal anar. Però de moto n'han sortit, n'han sortit bastants, sí, ha anat bé. L'aventura de passar gust i, a sí. part, de col·laborar, Exacte. En, Exacte. En, ben, en aquest cas, menjar sí. per un servei solidari. Sí sí, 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 bueno, i com veus, jo també estic molt content de poder... A de poder aconseguir tot això per vosaltres, que, que sé que ho heu de per després per repartir, que també feis una feina pues, molt important aquí dins del poble. Bé, bueno, la feim entre tots, perquè nosaltres sempre deim que som un servei solidari, és una part visible, i però se gent entre tots, sí, perquè, clar, un part de tots. son perquè tots. un servei solidari no podria repartir si la gent no col·laboràs com han col·laborat aquí en molts de casos. No. Bé, doncs, jo vull donar les gràcies un any més per la feina que feis, i, i que sempre que, que heu de mostrar qualque cosa aquí mos teniu, fer el que puguem fer. Eh? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu i a tots els de motoristes que han col·laborat i persones que no, no siguin motoristes, sí. a tots els que han col·laborat també moltes gràcies i que passem un bon any. Exacte, esperem que això millori un poquet, molt d'any. Tenim una motorista que ha arribat i mos contarà un poquet que li ha prescut aquesta ruta. Bon dia. Hola, bon dia. Conta-nos un poc, t'heu fet la ruta. Sí. Ho sí. un poc que heu trobat i que vos ha aparegut. Bueno, vam anar fins a Orient, estava tot nevadat, estava preciós i, i molt tranquil, perquè no hi havia... no mos han trobat, amb no no mos han trobat gent. Sí, a més cadascú anava en el seu, en el seu ritme i, i no han trobat a ningú. Només érem tres en aquell moment. I per pues, la carretera, tota la carretera sí, d'Estent, beníssim. Beníssim, sí, sí. Hombre, havíem d'anar molt alerta avui perquè estava molt gelat, hi havia moltes gelades, molts de puestos que, que hi havia gelat en terra, i havies d'anar a poc a poc, però no hi havia ningú. Avui ha estat un dia estupendo <laughs> per sortir. Sí, sí. Vos ha agradat fer aquesta ruta? Sí, sí, sí. Bé, bueno, de totes maneres, aquesta ruta la feim molt, m'agrada molt. Però si és per una, una qüestió d'aquestes encara més i hem vist que era una bona ocasió i i solidari, pues encara mos ha agradat més.